Enguany, més que mai, podem dir que han vingut a fer flors. La veritat és que enguany ha sigut un any espectacular perquè han fet molta feina. Dient que hi havia poca gent i hi ha hagut tardes que hi havia fins a 15 dones. Han fet un disseny molt bonic aquest any. Quan me van dir si volia col·laborar una mica, la gent del carrer ja tenia la seva idea. Per tant, l'únic que vaig tindre que fer és unificar una mica totes les idees de la gent que volia col·laborar i donar una mica de forma. Si ficaren un nom al carrer, al nostre carrer, com se diu, doncs realment és el carrer de la Mare de Déu, però l'adorno és Ave Maria. El motiu principal són les flors. Se parlava de 50.000 i resulta que ara són 100.000, que se diuen molt pronte, però una a una costa el seu. Apretes així i a 10 a l'hora passes a pegar-les una damunt de l'altra, que són dos capes. Els pistilos se posen així i ja se munta la flor. El carrer de la Mare de Déu sempre ha destacat per les flors. De fet, jo me'n recordo el primer sexenni que vaig veure a Morella, que va ser l'any 94, i recordo encara la part de dalt de l'asilo antic, la part de l'hospital, que estava tota enfilada i en fil d'aram i moltes flors. Me va cridar molt l'atenció. Enguany, quan he vist el disseny i el taller de les dones, he pensat, això és el mateix que jo vaig veure. Les capelletes, com te deia, és una A, són al·legories que fan referència al rosari i estan adornades per uns arcs que, si saps mirar ben bé, són la M del Ave Maria. Entonces, és tot un ressò, és un rosari que se va repetint al llarg de tot el carrer. I al mateix temps fan referència al nom de les Mares de Déu que trobem per ací al voltant. Tenim la Mare de Déu de la Consolació, la Mare de Déu de Gràcia, la Mare de Déu de Vallivana. L'ambient ha estat xulo, perquè tens que pensar que la unió no hace la fuerza. Si no haguem estat unides en equipo, no haguem eixit la feina que ha eixit. De fet, les dones diuen, ara l'any que ve ens enyorarem, perquè hem estat també tota la temporada, i és veritat, perquè el resto dels anys, bon dia i bones tardes i poca cosa més.